poder estar así compartiendo esta graduación, que estoy segura de ir a todos los años que se creen en el mundo. Personalmente, mai he tingut el plaer de conèixer acadèmicament els vostres fills i filles, però us puc assegurar que sí he tingut l'oportunitat de veure's créixer, compartir algunes vivències molt emocionants i convertir-se en els joves que així estan avui, tan alegres i formals. Aquesta oportunitat ha sigut molt especial per a mi, el poder treballar a l'IES d'Acadèmia, un centre menut i molt familiar, on tots es coneixem. Intentem ajudar-nos els uns als altres. M'ha permès compartir moments inolvidables amb els alumnes que més de les dones. Especialment m'agradaria destacar la participació i implicació dels verdaders protagonistes de la màgica aventura que vam poder viure gràcies als alumnes que avui arriben al final d'una etapa, el musical i el seguidor. Per acabar i donar pas a l'actualitzar, m'agradaria donar les gràcies a tota la comunitat educativa del nostre centre pel seu esforç, complicitat amb l'alumnat i nivell d'implicació de les famílies. A l'AMPA per estar sempre aquí i un gran devoció per fer un centre millor, garantir el benestar de nostres alumnes i a totes les persones que han proposat aquest centre. A vosaltres, alumnes, tant si continueu vosaltres o no, no dubteu mai de les vostres possibilitats, recordeu per futur els vostres i els homes estan condicionats. A per ells, ara gaudir i moltes gràcies. Que recae en Rafael Morales.
nominate